Fa unes setmanes els parlàvem de les conseqüències que el terratrèmol de la província de Sichuan, a la Xina, va tenir sobre la població d'ossos panda. Doncs bé, 8 exemplars que provenien de la zona afectada acaben d'arribar al zoo de Pequín. El terratrèmol va destruir les seves cases al centre de cria de pandes. Així doncs, els 8 ossos van volar en un vol xàrter des de Chengdu fins a Pequín, on ara s'exhibeixen al zoo. Sens dubte, una atracció més per a la ciutat dels polèmics Jocs Olímpics d'aquest estiu. Els 8 exemplars van néixer entre el juliol i l'agost de 2006, de manera que encara no han fet els 2 anys. El centre de cria està situat a només 30 quilòmetres de l'epicentre del devastador terratrèmol de 7,9 graus en l'escala de Richter. Segons els seus cuidadors durant el viatge fins a la capital xinesa, els pandes es van traumatitzar amb el tremolor i des de llavors estaven molt nerviosos. Fins i tot dormien i menjaven menys. El panda gegant és una de les espècies animals més amenaçades del món i només la trobem en algunes àrees de la Xina. Es calcula que a les reserves de Sichuan i Gansu n'hi viuen uns 1.600 exemplars.